la UIF. Ajut per als joves. A veure si en 3 minuts es pot fer que Estan menos. Senzillament la Generalitat ha retirat el bono jove, que significava per als estudiants que viuen lluny de les universitats, sobretot la gent dels pobles, que no tinguin l'afegitó de tindre que estem parlant de gent jove que pagar-se el transport a uns preus abusius. A la qual cosa la moció el que demana és que se recuperi el bono jove com ha estat durant molts anys fins a l'actualitat. Intervenció. Abstenció. Abstenció del Partit Popular, el Partit Socialista. A favor. A favor la moció aprovada en els vots de Compromís i el Partit. En contra el Partit.